i 3 dels 5 detinguts acusats de robar a bancs i empresaris ingressaran a presó. Així ho ha decidit el jutge de guàrdia, José Castro, que va prendre declaració ahir als integrants de la banda. Els 5 acusats van ser traslladats als jutjats de Via Alemanya perquè el jutge decidís quines mesures aplicava contra ells. Els delinqüents detinguts en el marc de l'operació Santos eren considerats molt perillosos i tots tenien antecedents penals. La banda va saltar 3 bancs i van segrestar, colpejar i lligar 2 empresaris per tal de robar les caixes fortes dels seus domicilis. La xifra de doblers robats va ser de prop de 50.000 euros.